Benvingut, benvinguda a una nova meditació guiada d'inspirament.com. A continuació, realitzarem una meditació guiada per observar la respiració i calmar la ment inquieta. Comencem. Et convido a trobar un espai còmode on puguis meditar uns minuts sense interrupcions. No cal silenci absolut. De fet, els sons i moviments externs poden estar-hi i simplement els integrem sense resistir-nos. Si pots, adoptar una postura que et sigui còmoda. Pots estar assegut, l'esquena està dreta però relaxada. Les cames recolzades amb naturalitat. Les mans descansen suaument sobre les cames. La mirada la pots deixar fixada en un punt quiet o, si ho prefereixes, tanca els ulls amb suavitat. Pren-te un moment ara per sentir el teu cos. Percebre el contacte amb la cadira o amb el terra. El pes que et sosté. Fins i tot percep la temperatura de l'aire sobre la pell. No hi ha res més a fer que ser aquí. Ara et convido a portar l'atenció a la respiració. Sent com l'aire entra i surt de manera natural. Potser aquesta respiració la notes al nas, al pit o a l'abdomen. No intentis canviar res. Només acompanya el que ja està passant. Pot ser que en algun moment notis que la ment s'allunya. Potser apareixen pensaments de preocupació o imaginacions sobre el que vindrà, o potser records del passat. Tot això està bé. Això és el que fa la ment. Quan te n'adonis, simplement reconeix-ho. Pots dir-te en silenci, pensant, i amb amabilitat torna a la respiració. Cada vegada que hi tornes, et regales la possibilitat de començar de nou, com si, en aquest instant, tornessis a casa. La respiració és l'àncora, un refugi senzill, sempre disponible. Ara et convido a obrir una mica més la teva atenció, no només a la respiració, sinó també a l'espai de la ment. Observa com els pensaments apareixen,
com si fossin sons llunyans. Alguns d'aquests pensaments són forts, altres suaus, alguns agradables, altres incòmodes. No cal empenyar-los ni seguir-los. Deixa'ls estar, com núvols que travessen el cel. Si notes que alguns d'aquests pensaments t'atrapa, recorda, no cal lluitar-hi. Simplement reconeix-lo i torna amb tendresa al cos i a la respiració. Una vegada i una altra, amb paciència i afecte. Abans d'acabar, porta ara la teva atenció a l'espai entre pensaments. Aquest instant breu, silenciós, com un respir interior. Permet sentir-lo, encara que sigui només per un segon, i descansa allà. Per tancar, torna a sentir el cos recolzat, el contacte amb el terra, l'aire que t'envolta. Pots agrair aquest moment de pausa, aquest regal que t'has ofert enmig del teu dia. Quan ho creguis, descansa la mirada en un punt fix o obre suaument els ulls. Endú-te amb tu aquesta sensació d'espai, com si la teva ment hagués respirat una mica més lleugera. Fins aquí aquesta meditació guiada. Si vols, més tard, explica'ns com t'has sentit en aquesta meditació. Deixa'ns un comentari. Ens retrobem a la propera meditació.